Una qüestió concreta, el valencià, la llengua dels valencians i l'església. Li té por l'església valenciana a la llengua dels valencians? Per què no s'ha estès més? Una de les coses del Vaticà II precisament va ser l'ús de les llengües pròpies dels països, dels territoris, i la llengua dels valencians a l'església valenciana ha sigut sempre minoritària. Bueno, ahí ha dependit també tot el problema lingüístic, que ha sigut polèmic i també ho sabem. En general, els que més han recolzat la introducció del valencià ha sigut un valencià més universitari, que s'assumilla més i que és del mateix gramaticalment que el català, i això ha rebut també una contestació de molta gent, però és el mateix del problema lingüístic. Ara, hi ha una cosa més de fons. És que jo crec que la diòcesi de València, sobretot en els anys del franquisme, havia recuperat molt de lo que va ser inclús el gran patriarca Joan de Ribera, que és el que va introduir també el castellà en la diòcesi. Jo m'he recorregut a vegades parròquies i els llibres de sacraments que se feien en valencià, hi ha un cert moment i en alguna visita pastoral que es dia directament que es feren en castellà. I tot això, sobretot en les estructures del seminari de la generació meua, s'imposava el castellà. Com quan alguns han volgut recobrar, pensa que la gent en València, inclús dels pobles més pobles, no han rebut mai ni catecisme ni les oracions en valencià, mai, el qual no ha sigut en Catalunya, que s'havia conservat, no en la litúrgia, però almenys en les oracions, en el catecisme, en el parlar de la gent. I així ha sigut contrari. I això és un dels elements que en València ha estat lluny del poble de l'església, més que en altres llocs. Veiem fa uns minuts imatges de la visita de sa santedat el papa Benet XVI a València ara fa un any i mig, una visita que va tindre el seu vessant polèmic, entre altres coses pel cost, que encara no coneixem. Com es va viure o com veus actes com este, si es produïren en altres llocs del món o en el futur en València? Creus que tenen un sentit? Creus que es va fer correctament, que s'hauria d'haver fet d'alguna altra forma? I en tot cas, què et sembla que no se sàpiga encara el que va? En general, aquest tipus també de viatges que va començar sobretot Joan Pau II, que va ser tots els rècords de viatges mundials, a mi em pareix que és una pastoral o una estratègia equívoca, que tendeix a personificar i donar també culte a la personalitat, massa culte a la personalitat en l'Església, que a la postre serveix per a desacreditar inclús els mateixos bispes i pàrrocos del lloc o de la nació. Però sobretot este últim que es va fer, que va ser programat per Joan Pau II i que va fer ja Benet XVI, este últim en València va ser tan descarat la cosa ja dels interessos polítics, econòmics i religiosos, tan descarat i se compleix que des de luego s'oposaren. Jo va ser des que m'oposaren, des que vas proclamar que no l'esperava. Però inclús jo és que creia que no s'atrevirien a fer el que varen fer, que va ser un sacrifici a tot el poble. Jo vaig ser el primer perquè era una ruta que seguia de molts mesos antes per a tindre una reunió de 150.000 persones que s'hagueren pogut reunir en un altre lloc sense tot el que se va fer en aquell escenari que a més era ridícul, i molta gent inclús que va vindre me dia que era ridícul entre els edificis de Calatrava, que seran bonicos, però que a molts no els agraden, i sobretot per a un acte d'este, tancar un pont, fer això, va ser una cosa que a mi me va ofensar com a cristià, que la Iglesia tinguera encara el poder
a través inclús d'un partit amic que és el que governava en València, i en una discreció i prudència del govern central d'organitzar aquestes coses per una visita privada, perquè en el fons la religió és un fet que pot ser públic, poden fer processions, no paguen, no sé si paguen suficients impuestos per fer les processions, però devien també pagar com qualsevol ciutadà que vol emplear el carrer. Però bueno, per emplear el carrer no és el mateix que tancar un pont que ja té molt de tràfic per més de 3 mesos, gastar-se, no sé el que s'han gastat, perquè encara no ho sabem. No ho saps tu ni ho sap, crec que ho sabran ells, suposem. Ells ho sabran, però no han donat comptes. És una fundació que jo no sé si s'ha suprimit o que estarà, però que crec que no ha donat comptes tampoc al protectorat. No hi ha una xifra. És la transparència de la Iglesia, que se fa modelo de democràcia, i que si no l'accepten en la Iglesia, la democràcia cau, com dia ahir l'arquebisbe. Bueno, pues això estic totalment. Jo me sent cristià, però me sent molt desil·lusionat d'esta ICAR, que diguem nosaltres, la Iglesia Catòlica Apostòlica Romana, que és una organització concreta. I en aquesta organització concreta jo no estic, no soc responsable. Gràcies a Déu m'he alliberat inclús del compromís que tenia com a retor de representar-la, jo ara no la represente, però d'això no me sent responsable. Toni, este cap de setmana els jesuïtes, ho esmentaves abans, han triat un nou prepòsit general, han celebrat una gran reunió, la 35a assemblea que es fa des de la fundació de l'ordre jesuítica per Sant Ignasi de Loyola, i han triat un espanyol, el pare Nicolàs, com a cap, com a papa negre, que es diu, de l'ordre de Jesús, de la companyia de Jesús. Què et sembla aquest moviment del que es diu que és la congregació més important i amb més influència, almenys tradicionalment, dins de l'Església? Això ha sigut una cosa molt important, sorpressiva, ha sorprès a molta gent. Crec que els primers que hauran sigut sorpresos han sigut inclús els cardenals o el mateix papa de Roma. Jo crec que no se ho esperaven. Havia altres candidats, però és molt significatiu. És molt significatiu. Jo te diré per què. Perquè, en primer lloc, antes de reunir-se, el papa havia escrit un document al prepòsit anterior i l'havia dit que esperava que tingueren en compte, sobretot, l'obediència al papa incondicional com un cadàver, i feia referència també a un vot especial que tenen els jesuïtes. Jo crec que esperaven, i va anar també el cardenal Rei a la missa d'inauguració a fer un discurs paregut. Havien fet molt de pressió sobre els jesuïtes, però els jesuïtes es reunien 216 representants de tot el món i representants dels jesuïtes que estan en tot arreu del món, i aquestes 216 que eren persones sàvies, conscients i en representativitat democràtica, diríem, perquè és la tradició d'esta orden i d'altres com els dominicos de les seues comunitats, i tenien que prendre una decisió. La decisió més fàcil haguera sigut fer un home que estiguera ben vist per el Vaticà. I en canvi, tenint en compte inclús aquesta obediència, que deuen han tingut més obediència i més fidelitat a Jesucrist i a la gent, i han fet un anàlisi i han posat un home que és el més paregut a lo que va ser el padre Arrupe.